Com valora el nomenament de l'actual consellera de Justícia, que diuen ha estat una de les propostes de la seva formació política en aquest govern, tot i que hi és com a independent, i que ja ha rebut alguna crítica per alguna de les seves actuacions anteriors? Anterior, com vostè diu, anterior. A la conselleria, efectivament. Jo penso que jo vinc d'un món de la política des de fa molts anys, però vaig entrar a la política des de l'administració sent funcionària. Per tant, sé el que és ser funcionària, una alta funcionària, i per tant, a qui et deus com a funcionària. I jo en aquest sentit vull cridar l'atenció respecte a les crítiques que va rebre inicialment la consellera de Justícia, perquè ella és de professió advocada de l'Estat, una de les oposicions més difícils a nivell de tot l'Estat, i a més, amb la seva edat, que és molt jove, és la directora, era la directora dels advocats de l'Estat a Catalunya. Per tant, un perfil jurídic molt valuós i una funció jurídica en la qual ella representava en aquell moment l'Estat espanyol i, per tant, havia d'actuar d'acord amb la fidelitat institucional que correspon a un funcionari.